l'obra més gran de la ciutat de Tarragona. Gairebé 10 anys de construcció i un pressupost de 47 milions d'euros per la remodelació de l'edifici construït en 1915. El projecte es va plantejar inicialment al 2004, en l'època de l'alcalde Joan Miquel Nadal, però es va desestimar. No va ser fins al 2007 que la iniciativa va començar. Els paradistes es van traslladar a la carpa provisional pels 2 anys següents, però a causa de la crisi econòmica i les excavacions arqueològiques es va endarrerir la proposta. No obstant, els treballadors encara no preveien el que se'ls venia a sobre. Exactamente la obra tenía un plazo de unos 36 meses y luego se fue alargando y en fin, luego vino la crisis. Nos van dir per 2 anys o 3 i n'hem estat 10 i allò que dius, bueno, si haguessin dit estareu 10 anys, llavors tu ja t'ho moldes per 10 anys, però clar, no, això ja està, clar, no fes millores perquè no en podies fer, perquè no sabies quan plegaries d'allà. Un any després de la inauguració, 365 dies han passat i el mercat ha esdevingut una de les zones més transitades de la ciutat, però no només gent gran, sinó que també pels més joves, consolidant-se d'aquesta manera en un gran centre d'oci. Nosaltres teníem molt clar des de l'Ajuntament que havia de ser quelcom més que un mercat de bastos, no? Perquè anar a comprar i ja està, tenia que ser un mercat d'experiències. Jo sempre dic, i ho repeteixo constantment, que m'agrada molt la paraula gastrocultural. El que passa és que jo crec que els mercats els hem de canviar de denominació i tenen que ser centres comercials. Ja no poden ser mercats. Canviar el negoci a una zona i un model més comercial va comportar una sèrie de modificacions en les jornades laborals. Una d'elles, l'alteració de l'horari, un aspecte al qual molts paradistes no s'han adaptat encara. Aquest mercat m'ha destrossat. No és treballar per viure, ara és viure només per treballar, perquè és que no tens temps de res més. I els mercats ens hem de modernitzar i ficar alhora.